Soc en Diego Martín Echevarria, director d'orquestra, nascut a Murrio, al País Basc. Conec a la ONCA des de fa molts anys, perquè jo vaig estudiar a l'ESMUC a Barcelona quan Gerard Claret era director tant de l'ESMUC com de l'orquestra. La vaig escoltar unes quantes vegades al Palau de la Música i em fa molta il·lusió que després d'haver-la vist com a estudiant, ara poder posar-me davant d'ells a dirigir-la. Un concert s'organitza amb molta antelació, perquè hi ha molts preparatius. El primer és decidir quines obres es faran. Llavors aquí el primer que van fer va ser donar-me el tema. Van dir Planeta Fràgil i llavors a partir d'això jo vaig anar pensant idees que tinguessin sentit i em vaig posar molt poètic, filosòfic i vaig dir Planeta Fràgil, com construir-lo, com fer-lo fort, arrels. I per això vaig anar a les arrels de la música i totes les obres que fem en aquest concert són compositors que es basen en les arrels de la música i desenvolupen. Llavors l'organització, un cop tenim aquest repertori, jo faig la proposta a l'orquestra. Llavors l'orquestra ha de llogar els materials. Aquests materials arriben buits. Jo dono unes certes indicacions i la resta són els caps de cada secció els que han d'anar posant els arcs i sobretot la feina principal es fa durant els assajos. I llavors com a director convidat doncs vens una setmana, fas la feina que et toca a tu per aquesta setmana i esperes que vagi molt bé per poder tornar alguna setmana més.